pertanyen a la família dels peixos. Hi ha aproximadament 470 espècies. Principalment són ovovivípars, però n'hi ha algunes espècies que són vivípares. Són bons nedadors i assoleixen grans velocitats. Poden arribar fins als 60 km per hora. Els més grans són el tauró gegant i el tauró balena, que arriben fins a 14 metres. Els més petits són els taurons nans, que només fan 15 centímetres. Els taurons són carnívors i tenen el sentit de l'olfacte extremadament desenvolupat. La vista els permet percebre els moviments de llum i l'ombra a les aigües més obscures. Són sensibles als sons de baixa freqüència i l'audició la tenen molt potent. Són molt hàbils a l'hora de localitzar les seves preses. El seu peix, el seu esquelet és de cartílag. Tenen una cua potent i diverses aletes. Tenen una flotabilitat negativa, que vol dir que si no es mouen, s'enfonsen. Però corregeixen aquest efecte amb el moviment de les seves aletes. Les mandíbules tenen diverses files de dents perquè si es perd alguna es substitueix per alguna altra. Els taurons viuen a tots els oceans del món. Prefereixen els hàbitats marins poc profunds, la majoria realitzant migracions anuals i en altres buscant font d'alimentació transitòria. Els taurons no s'agrupen al banc com els peixos. Com el seu metabolisme és més lent que els peixos, no necessiten alimentar-se amb massa freqüència. A les costes catalanes es poden trobar més de 30 espècies. La majoria són petits i inofensius per als humans. Hi ha molt poques espècies perilloses, entre elles el peix guilla, el tauró blanc, el marraig, el sol roig i la tintorera. Els humans aprofitem diverses coses dels taurons. Els ulls per trasplantaments de còrnia, les aletes i la carn per l'alimentació, els cartílags per crear productes bioquímics, el fetge per l'elaboració de medicaments i cosmètics i de la pell el cuir més resistent que el de la vaca. Tot i ser un dels peixos mig comuns a la nostra cuina, en països asiàtics com la Xina és habitual el seu consum. Es pot trobar tot l'any a les peixateries. I a més s'elabora la popular sopa d'aleta de tauró.